Al mes d'abril s'inicia la campanya de les declaracions de renda. L'impost sobre la renda de les persones físiques és un tribut de caràcter personal i directe que grava, segons els principis d'igualtat, generalitat i progressivitat, la renda de les persones físiques d'acord amb la naturalesa i les circumstàncies personals i familiars. La renda del contribuent, que constitueix l'objecte de l'IRPF, es defineix legalment com la totalitat dels seus rendiments, guanys i pèrdues patrimonials, així com les imputacions de renda, establertes per llei, amb independència del lloc on s'haguessin produït i sigui quina sigui la residència del pagador. El mínim personal i familiar constitueix la part de la base liquidable que, per destinar-se a cobrir les necessitats vitals del contribuent i de les persones que en depenen, no es sotmet a tributació. Som especialistes en l'impost sobre la renda de les persones físiques. Contacta'ns.